Heavy Metal de l'Hospitalet del Llobregat i cinc senyors al·lucinants al programa. Me llamo Juan Ramón, los amigos me llaman Giovanni, soy el más guapo del grupo, tengo 28 años y soy uno de los guitarras. Mis preferencias musicales van desde el rock al jazz. Hola, soy Félix, cantante del grupo Zeus. Tengo 30 años y os diré que como cantante preferido tengo a Ron Halford de Judas Priest. Y como grupos, Judas Priest, Scorpions, Iron Maiden y, como no, Zeus. Em dic Santi Rovira, tinc 27 anys i soc del Prat. Soc el bateria del grup. Musicalment parlant, no suporto la música mal feta. I posats a escollir, em quedo amb el rock americà. Els meus bateristes preferits són Neil Peart i Stevie Gadd. Ah, i el més guapo del grup sóc jo. El que veis y oís es Francisco Heredia García. Para los amigos, Franz. Soy el otro guitarra del grupo, el Benjamín, y el único que lleva gafas. Mis gustos musicales van del jazz al rock, para decir lo contrario de mi amigo Juan Ramón. Mis guitarras favoritas son Michael Schenker, Eddie Van Halen y, en este país, por supuesto, mi colega Giovanni. Mi mayor pasión es la música y, como no lo veis, punto suspensivo. Soy el bajista del grupo. Me llamo Juan Antonio. Me llaman Pérez. Mis bajistas preferidos son Glenn Hughes, Chris Glenn y Chris Squire. Y como mis colegas Santi y Giovanni son los más guapos del grupo, yo soy el más atractivo. S'han presentat ells mateixos. Nosaltres podem afegir que Zeus és un dels molts grups de rock de la perifèria de Barcelona i que els seus membres són ídols al Prat i a l'Hospitalet. Podem dir que Zeus és un grup més dels que no troben masses locals on assajar, dels que cerquen la millor forma d'arribar, de fer-se amb un públic, d'aconseguir l'èxit. Direm també que les grans discogràfiques no graven masses grups i que n'hi ha molt de bons. Les discogràfiques independents, per altra banda, són encara insuficients per tanta oferta. Cal fer programes a la ràdio i que la televisió els cridi. En això estem. Diuen que quan el rock entra en el sistema, el rock mor tard o d'hora. És possible. Potser el rock dur, la seva imatge destructiva o els temes violents són factors decisius a l'hora d'entrar per la porta gran als mitjans de comunicació massius. La gent de Zeus és un exponent d'aquesta manera de fer rock. Textos senzills i directes. Bats a dojo, rock dur. Us deixem amb Zeus.
pornografe en la eternidad. La mano de hierro, déjame entrar en ti. Dama de hierro, tu asilo clava en mí. Dama de hierro, hazme el amor sin ti. Yeah.
socio.